és una moció que ve de l'anterior plenari de la realitat del grup del bloc Coalició Compromís sobre el banc d'aliments. Dic que la pròpia regidora del bloc hem tingut conversacions amb ella aquesta mateixa setmana. Per motius personals no ha pogut assistir al grup plenari, he tingut que aprofitar per excusar-la. Dir que ha estat en contacte amb mi i després en secretaria per arribar a un acord en el que seria la proposta definitiva. Dir que no ha pogut veure ella quina és la proposta definitiva per trobar-se fora de d'Espanya, però per part de secretaria jo he dit que intentara donar-li la major de les possibles fórmules de forma que arreplegara un poc el que des de l'equip de govern plantejàvem fer i el que des del grup nacionalista dia en la seva proposta inicial i després també ella, una vegada coneguda la nostra opinió, també volia dir. Per tant, seria aprovar aquesta proposta d'acord i donar-la per validar el text definitiu. Però Pepa no l'ha vist? Pepa va veure la proposta inicial nostra, que pràcticament és la mateixa que existís. L'únic que li va traslladar al secretari era que volia, en el primer punt, jo plantejava que acordara sol·licitar a la Generalitat l'aprovació en caràcter urgent. Nosaltres plantejàvem l'estudi d'aquesta aprovació i ja va dir que volia que es mantinguera l'aprovació, cosa que nosaltres cap problema, hem mantingut el que hi havia. I després el que plantejava Pepa era que, independentment del text que nosaltres havíem introduït, s'aclarira que no obstant, si al final no hi ha una organització o algú que es fa càrrec d'aquest banc d'aliments, que sigui el propi Ajuntament el que crea aquest banc d'aliments. El secretari pot... No, si jo no ho poso en dubte, jo el que passa és que, clar, el fet que no estiga jo vaig plantejar, Pepa, doncs no sé. Li vaig plantejar a Pepa el deixar-la damunt de la taula ja que ella no estava. Ella va ser partidària de que viniera al ple. El secretari que pot fer que, vamos, jo vaig ser el primer que va dir, no està que tu, que deixem pel pròxim plenari. Però trobava que no era qüestió de ser damunt de la taula una cosa tan evident i que al final, més o menys, si ens van a l'acord, perquè s'aprovarà, ja està. Bé. Si voleu posem un recés d'un minut i parlem, No, a veure, si tu dius que Pepa vos ha dit això, sí, jo no vaig a posar en dubte el que digues. Va ser el dilluns la comissió informativa. A l'acabar la comissió informativa, Pepa, el tema del punt 10, perquè em vaig entendre que no estaria en el ple, el deixem damunt de la taula. No el deixem damunt de la taula perquè al final interessa que això s'aprove. Li vaig enviar el correu, la proposta al secretari, el secretari la va enviar a Pepa, Pepa va enviar 2 correus electrònics la mateixa nit, va molestar per contestar, dir que ella volia que apareguera una volta coneguda la nostra alternativa. Jo li he dit al secretari, incorpora-ho tu com cregues que Pepa acceptaria i ja està, per la nostra part. Jo no sé, jo el més net no tinc cap és deixar-la damunt de la taula, perquè al final no està la interlocutora per dirigir-la. Jo no sé, jo penso que al nostre grup no li suposa res. Si ella està demà, fem un ple, evidentment renunciem a les retribucions per assistència al plenari i s'aprova si està ella demà o si està quan estiga, no ho sé. Però bueno, també jo tampoc soc ningú per a dir-ho. No sé. Pepa, a mi el dilluns a les 10:30 de la nit em va dir que volia que s'aprovara la moció. Ha sigut introduït en la moció part del text que ja em va contestar el dilluns a les 10:30 de la nit per telèfon i per correu electrònic. Que es crearà el banc, que suprimirà la paraula estudia, que estava en principi, com ha dit l'alcalde, i Pepa em va insistir, aproveu-la. El que m'interessa és que s'aprovi. Jo, són les paraules d'ella a les 10:30 de la nit. Si es queda pendent i es convoca el ple... No, res, no sé el que trobeu. Perquè bé, si ella ho va dir, doncs bé. Vale, doncs sí, aprovem-ho. En aquest cas passem a la votació de la moció en el text definitiu, que incorporaria un poc el que ha dit el grup popular i el que ha contestat. Vots a favor? Unanimitat. No, si exigia, però no. Si voleu la llegim, no hi ha problema. Ja quedaria de la mateixa manera. La proposta d'acord
seria que el ple de l'Ajuntament d'Andorra acorda sol·licitar al Consell de la Generalitat Valenciana l'aprovació amb caràcter urgent d'una normativa que prohibisca la defensa sistemàtica d'aliments en bon estat per part del comerç d'aliments, parant d'especial atenció a les grans superfícies i cadenes comercials. 2. Que el ple de l'Ajuntament d'Andorra acorda continuar la seva llavor de col·laboració amb Càritas Parroquial del municipi de Belén de la parròquia de Santana perquè conjuntament amb altres col·lectius, associacions o cultes continuen la gestió que es fa dels aliments que actualment són entregats a les persones necessitades. Que l'Ajuntament, a través de les regidories de serveis socials, així com de les serveis municipals, posen a l'abast d'aquestes entitats els recursos necessaris per al trasllat, càrrega i descàrrega des del lloc d'origen fins al punt de subministrament com es realitza en l'actualitat, donat que aquest recurs és el més costós i el que requereix de personal i mitjans de transport per a poder realitzar-los. No obstant, el ple de l'Ajuntament es compromet a dur endavant un banc d'aliments en el cas de que l'actual que presta aquest servei deixa de realitzar-se amb la gestió actual, la qual és satisfactòria per l'Ajuntament. 3. El ple de l'Ajuntament d'Andorra sol·licita a l'alcaldia que convoqui reunions amb les diferents empreses dedicades al sector de l'alimentació tant de venda al detall com a l'engròs per tal que se sumen a aquesta iniciativa solidària, que és necessària en aquests moments per tal que els aliments, encara aptes per al consum, sobrants dels magatzems, mercats, supermercats i hipermercats puguen ser recollits i distribuïts a través dels bancs d'aliments contemplats en el punt anterior. D'aquestes reunions es donarà compte a tots els grups polítics. Aquest seria el text definitiu de la proposta.